dir-vos que, bueno, que a Catalunya, des del 2007, des que va començar la crisi, la destrucció de l'ocupació ha donat un resultat d'una pèrdua del voltant de 478.000 llocs de treball. La crisi ha estat especialment crua en un sector que jo represento, que és el sector de la construcció, on s'ha perdut un 51% de l'ocupació, o sigui, uns 203.000 llocs de treball. I la indústria, un 25%, que seria més o menys uns 150.000 llocs de treball a casa nostra. El país que renuncia a su industria està condenado, lógicamente, a un futuro muy crítico. Y en este ámbito, especialmente en industrias donde no se está apostando desde las instituciones, sino que su desaparición están liquidando la posibilidad de que vuelvan a crecer en un futuro. Es decir, se deja tierra quemada. Y en sectores tan importantes como los que son de responsabilidad en el ámbito federal, pues es especialmente dramático. Es decir, las pequeñas, las pymes que trabajan para el sector del automóvil, si desaparecen estas pymes, es decir, muchos casos de trabajadores que hacen una pieza muy concreta para probablemente un proveedor previo al montaje de un coche en una factoría, se desaparece en la base, el suelo industrial de esas pymes, luego prácticamente eso es imposible de recuperarlo. Un país que no apueste por su industria, que no combine un mix de tejido productivo, que haga combinar la industria, lo público y los servicios, es un país que, por una u otro motivo, cuando las cosas iban a venir mal dadas, iba a notar más que ningún otro país europeo la situación de crisis. Y las cifras son muy tozudas. Y en estos momentos, el sector de la industria en España ha perdido alrededor de 800.000 puestos de trabajo. Por lo tanto, ¿qué ha manifestado esta devastadora crisis? Carencias, total y absolutamente carencias. Más desempleo. Se han destruido más del 25% del empleo industrial en el sector. Els dos sindicats, majoritat UGT i Comissions, el que ens hem donat compte és que volem obrir una plataforma perquè s'incorporin entitats, col·legis d'enginyers, gent que sap del tema, per junts fer una plataforma i anar al govern. Al govern a què? A dir-li que el model ha demostrat, i la crisi és el que ha demostrat, que aquest model no val, que no són competitius, que s'estan deslocalitzant, que hem de trobar fórmules entre tots, perquè si no, un país que no té indústria, no té serveis amb aquesta indústria, és un país que està mort. Llavors el que estem fent és, ens estem obrint perquè no només és un problema dels treballadors i dels sindicats, sinó que també és un problema de les universitats. Volem saber per què no arriba el coneixement de la universitat a l'empresa, on es trenca aquest víncul. Volem parlar de formació, volem que el Col·legi d'Enginyers, que tenen propostes, que tenen idees de com es pot invertir en I+D, i el que volem és fer, juntar no només els treballadors, no només els sindicats, sinó tota la branca social, per dir-li a aquest govern que ho aposta per la indústria. Hem dit molt de salvar la banca, si no salvem la indústria morirem com a país.